Hola, molt bon dia. Avui és un dia, jo crec que ja podem estar en aquesta nova situació. Jo crec que és un moment també d'alegria de veure a la premsa que sí que ja podem tindre alguna assistència així. Vos dono la benvinguda. Primer que res, animar-vos a continuar en aquesta situació tan complicada que estem vivint a nivell esportiu com de tot el tema que estem convivint en totes aquestes situacions. Però ja vos dic que m'alegre molt de poder-vos veure, m'alegre que estigueu molt bé i anem a lo que avui ja és un dia també important perquè ja comencem a reprendre el que són les activitats esportives, en el qual anem a presentar el que és el Ciutat d'Alcoi, que de hoquei, com no, entre el Patín Alcòdiam i el club invitat, que en aquest cas és el Club Patí Alcobendas. Esperem que sí que es pugui portar a terme. Sabeu que Madrid està vivint una situació molt complicada. Sé que el club està contínuament i tots els dies en contacte amb ells i de moment sí que tenen permís per a poder eixir i poder, si no n'hi ha ningun canvi d'última hora, el partit es celebrarà el pròxim dissabte a les 7 de l'Esprà en el que és el pavelló Miguel Sarasa del Francisco Laporta, en el qual es farà la presentació del Club Patín Alcòdiam, el Patín Alcòdiam Salesià, una nova temporada que esperem que aquesta temporada sí que puguen portar-la a terme tota la temporada i ahir ens podran demostrar tota la tasca que estan fent per a tornar a l'Hockey Lliga. Jo penso que aquest any passat ens van tallar les ales en l'aspecte que no vam poder acabar la competició i a l'estar classificat en segona posició no es va donar l'opció de jugar la lliguilla, que esperàvem que sí que s'haguera pogut o haver aconseguit el primer lloc en la classificació, però al no acabar tota la competició. Per això esperem que aquesta temporada que anem a iniciar pròximament ja puguem disfrutar d'aquest ascens, de tornar el Patín Alcòdiam Salesià a l'Hockey Lliga, que és el que tots els aficionats i l'entitat esperem. Dir-vos que no vos ha presentat qui m'acompanya a la taula i m'acompanya així primer que res Elena Amorautu, perdona per l'apellido, però Elena és la vicepresidenta i José Luis Laporta, ja molt conegut per tots com a delegat de l'equip. L'equip invitat és el Club Patí Alcobendas, és un equip que es va fundar en l'any 74, actualment també milita en la Hockey Lliga Plata Sur, en el mateix grup nostre, en el qual durant la competició també el veurem així en les nostres instal·lacions. Per cert que el primer partit que es jugarà en casa de l'Alcobendas es jugarà el 5 de desembre i amb nosaltres, si tot va bé, serà a prop també de les nostres festes, si es pogueren realitzar, que és en el mes d'abril, jugaran ells així en les nostres instal·lacions. Compta en gran quantitat d'equips de base de diferents categories, a més d'una escola de hoquei en molts participants. En les temporades passades, l'Alcobendas va quedar 6è classificat antes del Covid, on nosaltres vam estar el segon, i el resultat que vam tindre en la volta el partit que es va jugar la temporada passada, Alcobendas 3, Alcòdiam 5. Després porta 10 temporades en divisió d'honor, l'últim ascens en la temporada 15-16 i 11 temporades en primera divisió, sent campió en 4 d'aquestes 11 temporades. Els logros més destacats per part de l'Alcobendas és en el 97-98 semifinalista en la Copa del Rei i en la 98-99 van aconseguir el 5è puesto en la Lliga i en l'ascens a poder participar en la Copa CERS. I jo per la meva part li passo la paraula a Elena, que vos explicarà una miquilla en què consistirà
pues, tota l'estratègia, sobretot de l'assistència de públic. Por poder disputar un año más este torneo, porque las circunstancias son un poco especiales. Vale. Pero estamos ya en la 11ª edición y hubiera sido una lástima tener que parar, porque para nosotros siempre es el pistoletazo de salida de la temporada. Entonces, agradecer al Ayuntamiento la posibilidad de organizarlo y al Alcobendas el venir hasta aquí el sábado que viene. El tema de la organización de público, pues tenemos las limitaciones que tenemos, pero pensamos que el pabellón es suficientemente grande como para que el público pueda asistir sin problemas. Tendremos delegados de sanidad COVID, se controlará la temperatura en los accesos, habrá medidas de desinfección, es decir, esto ya lo hemos hecho con la base la semana pasada y ha funcionado bien. No vamos a limitar en el pabellón los asientos, pero sí vamos a controlar la forma de ocupación, es que nada para que las unidades familiares pues no tengan que estar divididas, pero sí controlaremos que haya una distancia social entre todo lo que no sean unidades familiares y bueno, esperamos, bueno, suponemos, estamos seguros de que no va a haber ningún problema al respecto. Por lo demás, pues a intentar ganarlo, claro. El trofeo este año es muy bonito. Gracias por cederme la palabra, yo no quería hablar, pero ya que quieren que se hable un poco de la plantilla, pues quizá esté más al corriente yo que nuestra querida vicepresidenta Elena. Y bueno, pues simplemente comentaros que los jugadores ya llevan un mes entrenando, que están extraordinariamente bien, con muchas ganas de que empiece la temporada para demostrar lo que en principio llevan dentro. Tenemos una plantilla con 2 altas y 2 bajas, como ya prácticamente todos sabéis, y como digo, los entrenos están siendo excelentes, todos quieren ganarse el puesto, aunque en hockey no es como en el fútbol y tienen más posibilidades todos de participar, y hemos hecho una pretemporada que relativamente ha sido lo que queríamos. Digo relativamente porque en principio todo queremos ganarlo todo, pero siendo así que las circunstancias son las que son, pues los entrenos tampoco podían ser al 100% desde un principio como en otras ocasiones hubiera sido. Ya llegará un momento en que haremos la presentación de la plantilla y sabréis los 2 jugadores nuevos y los 2 que se han ido. Los que se han ido sí que puedo decir que son Deri Matais, que por temas de estudio se ha tenido que volver a Lleida, donde empezó la carrera, y este año, aunque él quería seguir aquí, le tocaba hacer las prácticas y no podía, tenía que hacerlas allí, entonces no ha tenido más remedio que tomar la decisión de marcharse. Y Carlos Pérez, que por su profesión, que él está haciendo oposiciones para bombero, pues no le permite tampoco cumplir con todos los entrenos que debía, y entonces se ha optado por ambas partes que lo mejor era dejarlo por no perjudicar al club al ver que un jugador no podía estar al 100% en los momentos en que el equipo estuviera. Y nada más, yo os he dicho ya lo que el club es, lo que el equipo quiere, y ojalá tengamos suerte, ojalá acabemos la temporada bien, no como el año pasado, que por las circunstancias del COVID se tuvo que suspender y nos prohibió, o nos cortó, mejor dicho, el ascenso, pero confiemos en que este año lo consigamos. Per acabar, vos explico una miquilla en el tema de l'aforo, sobretot perquè sé que també estareu preguntant sobre el tema de l'aforo, quin pot ser. A veure, en el tema de l'aforo, en instal·lacions cobertes tenim un aforo que, segons el Consell Superior d'Esports, recomana que no sobrepasse de 500 persones, i en espais ja oberts de 1.000. Això és el que recomana el Consell Superior d'Esports. Després, posant-se en contacte amb totes les federacions esportives sobre els sistemes de competició de cada modalitat, perquè són els que tenen que veure en quina situació i molta gent podria albergar, perquè les competències de les
certes categories estan transferides a les territorials o als governs autonòmics de cada comunitat, i entonces cada un podem anar. Nosaltres estem treballant per saber l'aforo real que en cada moment, en cada competició ens poden autoritzar, però sí que en tot el que la informació recabada sobre 400 persones no cal el tindre en aquests moments. El que estem parlant és a fecha d'avui, però sabeu que en la situació de la pandèmia pot canviar d'un moment a un altre, però a situació real en aquests moments, en qualsevol event, en 400 persones no cal demanar autorització, que l'Ajuntament és suficient per a poder deixar entrar públic, que és el que estem fent. En aquest cas, parlat i consensuat en el que és el patín al Còdiam, creiem que en aquesta capacitat es pot tenir suficient per poder albergar el que és el trofeu i començar la lliga. Per això es fa. En altres circumstàncies tindríem que sol·licitar, cada 15 dies tindríem que sol·licitar, si volem tindre més assistència de públic, tenim que sol·licitar el pertinent autorització. Us explico que a fecha d'avui està en aquestes condicions. Vull i demane a tots els aficionats que ho entenguen, que és la situació que tenim, però jo crec que ens pot alegrar de que sí que podem tindre algo de públic. Jo crec que en certes competicions tenim suficient gent en els partits normals, perquè no, i quan tinguem algun event extraordinari, ojalà en tinguem, i tinguem que necessitar més assistència de públic perquè sí que n'hi ha demanda, doncs sol·licitarem el pertinent permís, que segons la situació de la pandèmia, en quina situació estiga, doncs suposa que des de Conselleria ja ens autoritzaria. Vos ha explicat una miqueta perquè sapigueu en quina situació estem en el tema de l'aforo. I, tal conforme ha comentat Helena, sí que es demana a tot l'aficionat que puguem disfrutar d'aquest partit de presentació del patín al Còdiam, un any més, que per sort sí que el podem fer i podem tindre aficionats i podem tindre l'equip contrari, que era la situació complicada, per això ha sigut la demora de fer la publicitat de la que era la presentació, perquè fins a l'últim moment no podríem tindre-ho clar. I en aquests moments encara tenim el dubte per a l'equip que ve la seva situació de Madrid. Vull dir que així anirem ara partit a partit o setmana a setmana. És així com ens marcarà. Ojalà puguem iniciar-la en tota normalitat i puguem acabar la competició. Però tal conforme dia Helena, al públic assistent sí que li se demana que respecte totes les mesures sanitàries que ens obliguen a tindre, i jo crec que la gent està totalment respectant, o conforme ha dit Helena la setmana passada, ja va haver algo d'assistència en els partits en categories inferiors, i jo crec que es va donar una demostració de lo que pot ser i de lo que l'afició del patín al Còdiam correspon. I per la meva part, si teniu alguna pregunta,